Wow. Whoa. Vamos al Alpe. Doncs res, la gelera del Baix Mís estava super xunga, hi havia una esquerda, s'han trobat uns que ens deien que si eren bons en gel, doncs es podia fer. I res, hem fet canvi de plans, que es veu que ficaran una escala per poder travessar la glacera aquesta setmana i el divendres ja el farem Baix Mís. Ara res, anem a fer Laggenhorn, que tot és roca, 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 i bueno, mireu, mireu, mireu. Doncs ja hem arribat al començament de l'aresta. Una aresta... Sembla no molt difícil, però... Sembla que no s'acabi mai, no? Larga, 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 larga. Fins allà dalt i molt més. Hola. Estem aquí molt contents, al cim del Laggenhorn. Anàvem a fer el Baix Mís, però mira, hem fet un plan B prou bé. L'únic que fa un dia espaterrant. A Plonstofan. Ens quedaríem aquí a dormir ja. Però el telefèric vol marxar. Vol tancar. Tanque un quart de cinc. Jopetas. Però res. Però bueno. Xinotxà, no? Ha estat molt bé, eh? És un cim bastant accessible, la veritat. Un passet, així raro. Bye, bye! Què, Aleix? Doncs hem arribat a Huja, allà a Hoxas. Estem una mica cansats, però ens ha sobrat més de mitja hora, xava. Bueno, ens hem petat, però bé, és igual. Contents. Contents amb el primer 4.000 de les estades. Ara hem vist que ens estan posant l'escala. Estan allí. No sé si... No se veu, però bueno. Espera, apunta, Miguel Ángel. Apunta, espera, que acerco el zoom. Per allí. Bueno, sí que es pot veure ahí, no sé, por ahí. ¿Dónde los ves? Més o menys... Sí, sí, els tinc allà. Els tens aquí? Ara ens estan... No, aquí no, eh? Sí, mira-los. Ah, sí? Ah, sí, correcte, ens estan posant l'escala, que ens hem trobat quan volíem pujar al Baix Mís, que no es podia passar. Perquè les escaldes estaven perilloses. I ara ja tenim una escaleta. Però els suïssos són molt majos i aquí estan rotllo glaciar del Cumbu. Ens posen ara en escales. Així que divendres tindrem passo libre. I ara què tocarà? Ara arribar al càmping. I al càmping gaudir. Cervesa fresca. Res, estem fent el camí direcció al coll de la Lalin, que està allà a la dreta, i intentarem
fer l'Alfugel, que es veu que hi ha traçadors per l'aresta, es veu, i res, el paisatge impressionant. Llàstima aquestes pistes d'esquí, però... Res. Bueno, Aleix, saluda! És que l'Aleix corre molt, i clar, ja porta el turbo fotut i no hi ha manera de picar-lo. Doncs vinga! Fem un canvi d'objectiu, farem la Larinhor, perquè tenim les esquerdes bastant potents i fa respecte. Al Alinhor Sim. L'Alalín, Horn, l'Alalín, Pocahontas. Sí, més tret, com sempre. Aquí es veu l'Strahlhorn, Strahlhorn, que és un objectiu per un altre dia. Al fons, Campana, Regina, Margarita, Norden i Duferspitze. Aquest de l'aresta bestial és el Rindfinchhorn. Rindfinchhorn. Darrere els Liskams. Els Liskams. Castor i Pollux. Castors Pollux i Breithors. People aquí en la creu, que veieu que és un cim molt ample. Darrere els Demblanys, al costat del guia el Weisshorn i el Bishorn. L'Alfugel, Dashhorn, Dom. La tranquil·litat i la pau de la muntanya. Aquí amb les motos de neu, 200 esquiadors que ha de vigilar que no t'atropellin. Però hem fet un altre 4.000 ben bonic. L'Alinhorn. L'Alalin. I ara el segon objectiu del dia és pujar l'Anflu. A l'Anflu i demà, com els bons, sortint a les 4 del matí, a l'Alfugel. Bé, tornem, tercer dia, per aquí, a veure si repetimos, com a les natilles, a veure si podem fer finalment el Weissmiss. Ja podeu veure que hi ha moltes esquerdes, seracs, però bueno, és una ruta que venen els guies, per tant, no se l'han de jugar i serà factible pujar, a més ja es veuen cordades per dalt. Hi ha un tram que vam ficar una escala, però bueno, ja veurem com va el tema. Ara, amb la calma, i cap amunt!
dit a l'escalera. Vamos en el cumbo. En el cumbo. Ja, aquí tenim un pasito d'escalera. Que ben d'hòstia, ves escalera. Ei, flipante, tio. A petar-lo. Como mola, tio. Mira. El que passa és que això a final de mes, tio, amb la de gent que haurà passat. Ajuda la cosa. Però està ben muntadet aquí amb el seu passamans i tot. Sí, sí, el muntatge. Uah, tio. Impressionant, mira. El legging i els festivals dels Seracs. Mira, aquí per baixar després el braç. Com no, l'Aleix, el company Aleix, que no té prou en fer el cim principal, sinó se'n va a qualsevol altra punta, que pugui ser un altre cim. Una puta merda! Una puta merda! Esta baixada! Però molt bé! Ja ho hem fet, tu! Ho veig més? Res? És lo que hay? Ara ve... Lo millor del món. No, encara no. Ve... Aquesta broma. Esta broma? Ah, què vol dir? Pujar? Hem de pujar aquest tros? Aleix, una dutxita. Home, sí, ens haurem de dutxar, no? Sí, com lo vies aquí? Pues bien, agua calentita. Bien calentita. La cascada. Los limones salvajes del Caribe. Què, Aleix? Ei. Vendora, vendora, vendora. Vendora, vendora. Podem veure vendora. Com surt el sol. Impressionant. Bueno, és igual, tenemos los colores de la mañana.
tant d'hora, però perquè no ens va deixar. Ja. I ara, veieu tota aquella aresta? Avui sí que la intentarem fer. Fins al Fubel. Aleix! Bon dia! Tornem a estar aquí. Un déjà vu! Un déjà vu, però avui és... hi som una hora abans, no? Hora i quart ben bona. Sí, tranquil·lament. Les vistes són igualment espaterrants, el dia és presente brutal. Sí, sí. Ai, la bateria que se m'acaba. Bueno, tinc una altra. No pateixes. I res, avui començarem ja ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora. Cap a la cresteta aquesta d'estrenet d'aquest record. I fins a la Fubel. L'ascensió a l'Alfúbel, impressionant, unes pales guapes, però bueno, quasi 1.400 metres de baixada, hem quedat servits. Però bueno, és el que té l'alta muntanya, que té bon lloc, llàstima el Ramon, però bueno. Thank you.
I gazpachito del Miquel Àngel, eh? Del Huerto. Xan, xan. Avui tens un dia molt dur. Sí, no? Sí, i, però molt, molt important, a part de tu, eh? Vull dir, és important que el fem bé, que ens dediquem bé al dia del telefèric. I tu un dia, com veieu, bastant clar. Com veieu, està bastant clar que avui no l'hi diguéssim. La primera vegada que anem als Alps, abans de pujar un 4.000, aclimatarem. Perquè es veu que és gratis. És gratis, eh? És gratis! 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 I a partir de demà ja, donen uns dies de bon temps. I a tope. A partir de demà, cauran com a xurros. Dale al like. Som a 4 d'agost del 2020. Ves qui ho diria. Que estem a Lleida, que hi ha boira. Hi ha una Lleida, hi ha boira, perquè estem a Lleida. Avui, com que és un dia de cim, nosaltres... He vingut a fer 4.000, he vingut a menjar. Vull venir a comer. Madre mía. Papá, papá, de mayor quiero ser como el arguiñano. I dice, ah, hijo, cocinero. I dice, no, rico, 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 rico. Aquí podem veure que aquí tenen la seu del Waze plantades a Suïssa. És un lloc bastant xulo, bastant carillo. És pa pobres. És pa pobres. I res. Hem trobat un menú complet per 60 euros. Lo habitual, que me'n faig cada dia. On anem? Doncs mira, eh? De nou? Tinc un déjà vu. Anem a pujar amb les mans, con las manos en los bolsillos. Ole, ole. Sí. Això no és banda sonora del vídeo, ni molt menys, sinó és... l'ambientasso que tenim a l'estació de Hojas. Bueno, Aleix. A triomfar, que ja en tinc unes ganes. No l'he pujat al baix, mis, de les cerveses de després. Aquest cim va dedicat a Miquel Abad. Estamos contigo porque sé que estás suscrito al canal y nos vas a ver. Mira, Abad. Una abraçada, Miquel. Mira, Abad. Old Braithorn. Esto es acollonante, tío. ¡Qué estrés! Me estoy estresando ya. De buena mañana, Alex. ¡Bones! No corre. Mira, cerveses. Quan arribem a baix. D'això podeu veure que és una motxilla optimitzada. Hi ha el casc, les xancles pel refugi, el mocador casteller, el violet, la cantiplora... I demà tornarem a canviar de plan i anirem a fer el Beixmis. Que estiguem de camping no vol dir que no ho menja malament. Clar que no, aquí. A veure, el xef, què estàs fent avui? Mira, avui estem fent... Hem agafat una cebeta de manresana. Ah, ja està. Una mica de xoricet. I posarem uns pèsols. Ja ho. No són de l'or, però bueno, són de bote. Sí, no, jo us quedaré. No cal que mengem malament, però no es pot tenir tot fresc, ves? Ah, clar, ves, ves. Si no, si vols, ves a comprar el súper a Suïssa. Però després ja tenim la síndria. Por ahí el vi i el meló. Bé, companys, estem a Zermatt. Ens hem desplaçat a veure una mica la vall del costat i veure l'impressionant Cervino. Però abans hem decidit passar pel carrer principal i veure que estan de rebaixes, atenció. Llavors vamos a jugar a su precio justo. 20-60%, bueno, no posa quin percentatge és, però rebaixat. Rebaixat. Miquel Àngel. Tut-tururut-tut-tut. Rebaixat. 130 euros. 139 francs. Casi nada, rebajado al 60%. Si usted hace el cálculo, le saldrá una pastón. I a ver esta... Unes una mica més tècniques, ja... Ah, sí, tenim... automàtica. Esto, rebaixat, 250. 300 pavos al loro. Recordem que el canvi de franc suís a euro és 1-1, més o menys, eh? Pràcticament, però res, anem a l'interessant. També podríem dir que estem a Andorra, però no estem a Andorra. Però quedaria el pego. Jo crec que és per la bandera.